Uno era rubio catalán i l'altre era moreno i tampoc estava mal. A veure, xiques, anem a dormir ja o què? Ja, sols un conte més. Com tants un conte més si et prometem que ens dormim? Sí, ja, sols un més. Això ho dic fa mitja hora. Però aquesta vegada és de veres. Ma, que eres bitxo. Vinga, vos vaig a contar altra història. De què parla? Doncs la història parla de dues germanes. Com nosaltres? Sí, com vosaltres. Dues germanes que sempre estaven barallant-se. Com nosaltres. Que s'estimaven molt, però sempre estaven com el gat i el gos. Vivien a Xuchilàndia, un planeta que estava ple de llepolies. Els carrers eren llengües de gat, espolvorejades amb sucre. A les voreres hi havia fanals fets de partons i les cases eren preses i melons de llepolia. Jo vull viure en eixe lloc. Que no veus que és un planeta inventat per la iaia? No existeix! Això és de veres, iaia? Aquest planeta existeix. Existeix al món de fantasia. Veus com sí que existeix? En aquest planeta els vehicles eren núvols voladors que transportaven els seus habitants d'un lloc a altres. Gràcies a aquests vehicles, a Xuchilàndia no existia la contaminació i es respirava un aire més sa, encara que un poc massa dolç. I quan plovia era sucre moreno el que caia del cel. Els seus habitants eren sucívors, perquè només s'alimentaven de llepolies. Definitivament, jo vull viure en eixe lloc. Mira, tindré moltes càries i tindré que anar al dentista. I en este planeta tan dolç hi vivien Candy i Sugaglas, dues germanes de la vostra mateixa edat, que al igual que vosaltres sempre s'estaven barallant. Suga era la major, desordenada en l'edat de la pubertat. Ja sabeu, es passava el dia desconforme amb el món i cridava molt. I Candy? Candy era la menuda, era divertida, molt asseada, però un poquet pesadeta. Això em sona molt. Conec algú amb aquestes característiques. Podríem ser nosaltres les protagonistes? Vols que provem? No sé. Vinga, que serà divertit. A veure què tenim per ací. Mira, tu seràs Suga. Ala, que xules, iaia. I tu, Candy. M'encanten, iaia. Soc la major, no m'agrada compartir, divertida, bondadosa. Soc la major, soc la major, divertida, bondadosa. Val. Que no! Llévala ahí! Ja! Que no la molestes, que està treballant. Doncs deixa
les coses per ahir, com sempre. Que no, que puc ordenar-la jo, però dis-li que no toque les meues coses. Ja, té tots els deures damunt de les meues joguines. I si no ordena, jo no puc agafar els meus joguets i vull jugar ara. Pareu ja de barallar-se i estiu un ratet fora, que vos pegue l'aire. Veus? Per la teua culpa! Com que per la meva culpa? Si eres tu la que estava tocant les meues coses. Sí, però tu ets la que ha cridat a la iaia. Sempre estàs igual. Em parles mal i després vas a la iaia a queixar-te. Què fas? Mira el cel. Què és això? La llum està anant-se i està fent-se foscor. Vine a mi. Ets així fort. Jo també. Un poquet. La foscor em dóna por. La foscor em dóna por. Necessitem una llum per a dormir. La foscor em dóna por. Escoltes sorolls per la nit. La foscor em dóna por. Imaginem coses rares. La foscor em dóna por. Em citem i em tapem capítol. La foscor em dóna por. La foscor em dóna por. La foscor havia arribat. A Xuchilàndia no coneixien la nit. Per no mentir, feia molts anys vam viure un episodi semblant, però seran els avis de Xuchilàndia qui ens contaran el que va passar? Doncs cada vegada que hi havia un conflicte a aquell país, els ancians i les ancianes convocaven al Consell de Savis on es prenien les decisions més importants. Ja, i què és un consell de savis? Una reunió amb les persones més majors de Xuchilàndia, més sàvies, més intel·ligents, més experimentades, més reflexibles. Farà ja ho hem pillat. I per què? Benvinguts i benvingudes a esta reunió express convocada pel Consell de Savis. I gràcies per acudir tan ràpidament a la nostra convocatòria. Estem així reunits i reunides per a tractar el tema de la foscor que hauré reservat al cel de Xuchilàndia. Es repeteix de nou la història que ja va passar ja fa molts anys. Totes i tots coneixeu la història primera de la foscor, la herositat del savi Glaç, qui es va enfrontar a ella i li va guanyar, i d'ell ja mai vam saber. El seu sacrifici va fer el bé a la nostra comunitat. Ja, ese personatge té el mateix cognom que la mare. La iaia està gastant els nostres noms i cognoms per a fer la història, veritat? Pot ser que sí o pot ser que no. El savi Glaç va salvar la nostra comunitat. I ara és el moment de triar persones que enfrontaran novament a la foscor. En confiem que ajuden a recuperar la llum tan necessària al nostre planeta. I com van fer la tria? Tenien un oracle, una veu divina, que transmetia les respostes
dels déus i deses al voltant de qüestions importants, ja fora a través de prediccions o consells. L'oracle era la veu que anomenaria a les persones encarregades d'enfrontar-se a la foscor. Doncs a nosaltres no ens triaria, perquè esta canija és una poruga. I tu què, la valenta de la comarca? Jo, l'oracle divi, trie a Camp de Sogaglàs com a les persones que faran front a la foscor i salvaran a la comunitat sud-irlandesa. Jo no vas, iaia, tinc por. L'oracle confia en vosaltres, la comunitat confia en vosaltres i jo confio en vosaltres. Però, iaia, tu és xiquetes salvaran el poblat? L'oracle mai ha fallat. Feu cas i feu una passa endavant. O deixeu de contar el conte i anem a dormir. No, anem. Sí, clar, anem. Hola. Estimades Camp de Sogaglàs, no en podem perdre temps o la foscor destruirà el poble. Heu d'anar a parlar amb ella. Però nosaltres tenim por a la foscor. Som encara unes xiquetes per a que ens doneu tanta responsabilitat. L'oracle ens indica que sou descendents del savi Glaç i com a rebesnetes d'ell tenim dintre vostra valentia i el bon cor necessari per a guanyar la foscor. Ara comprenc, iaia. Per això teníem els seus noms i cognoms, veritat? Pot ser que sí o pot ser que no. Ara vos donarem un talismà que vos indicarà el camí a seguir. Heu d'eixir el més aviat possible o foscor s'apoderarà del poble i mai més tornarem a veure la llum tan necessària. Demanem una ovació per a Candy i Sogaglàs, les salvadores de Xuxilàndia. Suga, cuida de la teua germana, menut, i no us separeu, heu d'estar juntes. La unió vos ajudarà a vèncer les vostres pors. I ara inicieu el vostre camí. El talismà vos guiarà. I si no la derrotem, nosaltres tenim por. No ho aconseguirem. Què té la nostra família d'especial? I si no la derrotem? I va arribar un moment que el talismà marcava dos camins i les germanetes no sabien què fer. Anem primer a un i si no la trobem anem a l'altre, va dir la major. Anem primer a un i si no la trobem anem a l'altre. Però havia arribat el moment de separar-se. Xuxilàndia perillava i era important no perdre temps. La germana major havia agafat el peluix favorit de la seva germana menuda. Ell t'acompanyarà i en breu... Deixa'm a mi, iaia, ell t'acompanyarà i en breu ens trobarem de nou. Gràcies, teta, t'estime molt. I jo a tu, trasto. Però les germanes es tenien que separar, doncs anaven a contrarrellotge. El poble creia en elles. L'amulet els indicava dos camins. Tal vegada s'enganyava, però no podien arriscar-se. S'acomodarien fent-se una forta abraçada. I pel camí que va seguir Suga, de repent va aparèixer l'ermità del caramel, un ancià quillós i solitari que vivia a les profunditats del bosc de viruletes.
Com et podria ajudar? Què t'has perdut? Podria dir que sí, mira, estic seguint el camí que em marca l'amulet. A veure? Sí, conec aquest amulet. Te l'han donat els ancians savis, veritat? Sí, i com ho sap vostè? Doncs, perquè jo tinc un igual. I com és que vostè té un igual? En primer lloc, no em parle de vostè. I en segon lloc, jo t'explicaré. Ja fa molts anys, a mi també em van donar un. I em van encomanar una missió. Vencer a la foscor. Foscor que ha tornat a fer-nos una visita, veritat? Però vostè no serà el savi Glaç. Ja t'he dit que no em digues de vostè. Disculpa'm. Sí, sóc jo. Em coneixes? L'ermità del caramel era el seu rebesavi. Sort, una coincidència, pot ser sí o pot ser no. Ningú ho sap del cert. El que és segur és que ell fa molts anys, moltíssim de temps, havia derrotat la temuda foscor, una ombra antiga, viva en les llegendes i temuda fins i tot pels vents que xiulen entre muntanyes. Ell li va oferir uns consells antics, savis, com la pols dels estels, que li serien de gran ajuda per a l'encontre amb la foscor. Però Suga no podria concentrar-se. No deixava de parlar de la seva germana menuda. La preocupació li rosegava el cor, ja que viatjava sola pel camí que duia a les dunes de Sucregàs. Bé, estimes molt a la teva germana. Sí, ermità del caramel. Es nota perquè no fes més que parlar d'ella i de la teva preocupació. És que mai ens separem i no sé si he fet bé deixant-la sola per aquell camí amb aquell perfum estrany. Perfum estrany, dius? No en digues més. El camí que ha seguit la teva germana és el de dunes de Sucregàs. I és perillós? Allí viuen els petasucris, uns éssers esportistes que es passen el dia jugant a beatball, un esport en equip molt divertit. Són uns personatges bondadosos i pacients. Ets cuidaran a la teva germana. Aleshores estarà en perill. No, no et preocupis, ella estarà bé. No puc evitar-ho, em passo el dia discutint amb la meva germana. Li parle malament i sovint sóc una autèntica desastre. No valore com cal que ella sempre està ahí al meu costat, oferint-me estima i ajudant-me. Ella és com una llumeneta silenciosa constant. I jo sóc prou desastre, però en el fons sé que sense ella tot seria molt més fosc. Quan era jove em van separar del meu germà. També es passaven el dia discutint, per tot, pels jocs de taula, pel menjar, pel deures de l'habitació. Però quan va marxar amb el pare, el vaig trobar molt a faltar. Has de valorar el que tens. Val, I ser més ordenada. val. I ara et donaré un consell per al teu encontre en la foscor. No dones res per suposat, les aparences enganyen. Oblida el que t'han dit i fes cas al teu cor. I com trobaré la foscor? Ves per aquest camí, el camí de llars de Guinea, i l'amulet et guiarà. Es van fer una forta abraçada de comiat i els dos van seguir el seu camí. I la menuda on estava? La menuda estava a les dunes de Sucregàs. Allí hi vivia Gulpi, un petasucres, el més entusiasta. Menjava tant que a vegades s'inflava com un globus. I clar, després d'inflar-se, s'havia de desinflar. Jo soc Gulpi, soc jovenet, jugui al bigol i entreni a muntó. Jo soc Gulpi, em tire molts pets, entrene sol per guardar els meus secrets.
tema. Has vingut per torneig de beatball? No. Doncs millor, perquè m'han informat que s'ha suspès. Com que no hi ha llum fins que no torne, no podrem iniciar el torneig. I què fas? Estic entrenant. I tu, què fas per ací? Busca la foscor, I qui és eixa? la que ha provocat que marxi la llum. Ah, doncs digues-li de la meua part que marxe ben lluny i perquè torni la llum que nosaltres volem fer el torneig. Però tu no ets molt menuda per anar tota sola per aquestes dunes. Candy li va explicar tota la història, que els ancians savis li havien encomanat a ella i a la seva germana eixa missió, perquè eren descendents de glaç. El savi que es va enfrontar a la foscor, que tenia un amulet que li indicava el camí i que tenia una germana que la trobava a faltar molt, en la que es portava un poc regular i va reconèixer que era una xiqueta un poc pesada. Aleshores, Gulpi li va donar un consell. Al nostre esport, el beatball, el més important és el treball en equip. Si la teua germana i tu s'heu d'enfrontar a la foscor, heu de treballar juntes. Què té de bo la teua germana? Que és molt desordenada. No, i qualitats positives. Doncs és molt bona amb mi, encara que de vegades em parla mal. Però també em fa riure. I juguem juntes als videojocs. Ens complementem molt bé. I a les dues ens agraden les manualitats i els jocs de construccions. I juguem a les cuinetes. I sempre em deixa fer de mare. Aleshores, és una bona germana, veritat? Sí, Doncs necessitaràs la seva ajuda per enfrontar-te a la foscor. però no sé com la trobaré. Tu seguís el camí del desert del caramel cremat i l'amulet et guiarà. Si, com em deies, la teua germana té altre amulet, de segur que es trobeu allà on la foscor estiga. I recorda... Què ha estat això? Serà un tro, està girant-se tormenta, dona't pressa, no et pille. Fa una olor rara. Sí, això és que arriba la pluja. Recorda treballar en equip i recorda que la teua germana té moltes qualitats positives. Candy va seguir el camí del desert de caramel cremat i Suga hi va anar pel camí del llac de llimonada. Però de forma màgica i guiades per l'amulet, les dues van arribar a la cova fosca de Regalesia, una misteriosa i antiga cova, on vivien criatures de caramel negre, amb ulls brillants. Allí van sentir una veu, era algú que plorava i cantava. Soc la foscor. Em trobo molt trista. Em tenen por. I no em vol ningú. Soc la foscor. Estic sola i trista. Em tenen por. Vull una oportunitat. Hola, sóc jo, la foscor. Ja ho sé. Quan jo arribe, tots tanqueu les finestres, apagueu els llums i us fiqueu paisatgit com si jo fora un monstre. Però jo no vull fer por, de veritat. Jo no menge llepolies, ni trenque xoets, ni apague rialles. Jo només faig la nit. Quan jo arribe, els estels ixen a ballar, la lluna canta fluixet i tot el món comença a descansar. Sense mi no podríeu dormir. Sense mi els somnis no sabrien on anar.
I vosaltres, xiquets i xiquetes, també necessiteu descansar. Jo sé que no tinc colors com les piruletes, ni lluïsc com la gelatina, però si em mireu bé, dins de mi hi ha estrelletes que brillen com diamants. Jo no sóc roïn, sóc la cabra salmón quan s'acaba el dia. Només vull jugar amb vosaltres, veure com dormiu amb un osset de peluix i contar-vos contes baix el cel. Deixeu-me quedar-me, amiguets. Deixeu que la foscor siga una amiga més de Xuxilandia. Perquè sense la nit els estels no sabrien brillar. Les xiquetes van escoltar amb el cor obert aquell espírit trist, aquell ésser fet de nit i silenci que només volia una miqueta d'estima. I com que tenien un cor més gran que una muntanya de núvols de sucre, el van consolar amb paraules boniques, amb carícies suaus i amb mirades de confiança. La foscor, que sempre havia estat sola i rebutjada, per fi es va sentir recolzada, arropada com si les paraules de les xiquetes li feren de manta calenteta. Ara, quan cau la nit a Xuxilandia, ningú s'amaga, no i no. Aquelles dues germanes, unides com dues boludes de mel, es varen preparar per anar al Consell de Savis. Volien parlar en nom de la foscor, contar la seva història, mostrar el seu cor i ensenyar a Xuxilandia que la nit també pot ser una amiga. I què va dir el Perquè Consell de només Savis? quan entenem el que ens fa por, descobrim que només volia un lloc on sentir-se estimada. I què va dir el Consell de Savis? No ho sé, tu què creus? Pare, conta'ns què va passar. Doncs, gràcies a l'equip de la foscor i de les dues germanes, Xuxilandia va acceptar la foscor. Van entendre que no feia por, feia falta. Les piruletes brillaven més quan el cel era negre com la xocolata i els estels ballaven contents, sabent que tenien escenari per lluir-se. Els habitants, abans espantats, van aprendre a mirar la nit, com qui mira una abraçada gran, fosqueta i plena de somnis dolços. I per a les personetes que encara tenien un poquet de por, el Consell de Savis va repartir amulets lluminosos, fets de sucre d'estel i pols de lluna, que brillaven suaument quan tancaves els ulls. Ara, quan cau la nit a Xuxilandia, ningú s'amaga. Tots somriuen i diuen fluixet. Tots somriuen, es tapen en la manta i diuen fluixet. Bona nit, foscor, gràcies per cuidar-nos. Bona nit, pare. Bona nit, iaia. Bona nit. Bona nit, angelets!